Estem concentrats aquí davant de Foment del Treball, que és la primera mobilització que fem, no sigui per al tema del conveni del metall de la província de Barcelona. No? Això suposem que serà el principi d'una llarga temporada de mobilitzacions, perquè el que és evident és que va caducar al desembre el conveni i portem 6 mesos i pràcticament no hem avançat en res. No? O sigui, la patronal té bloquejat el conveni perquè no hem pogut arribar a cap principi d'acord pràcticament en cap dels temes que tenim sobre la taula de la plataforma. I bueno, hem començat avui i suposem que bueno, d'aquí a vacances pues, ja farem alguna acció més. Si no arribem a cap acord, pues arribarem al setembre a fer una vaga. Debemos reducir la jornada anual y mejorar la flexibilidad y regular la compensación y absorción, así como acordar unos incrementos salariales que garanticen un mejor reparto de los beneficios empresariales. Por contra, la posición de la patronal UPM continúa inamovible. Trabajar más por menos dinero. No volem arribar a la situació de fa 2 anys. No volem que la situació del bloqueig continuï. No volem un conveni de trànsit, volem un conveni ajustat a la realitat. Ajustat al nou esquema de negociació col·lectiva. Volem un conveni digne i amb drets per tots els metalúrgics i metalúrgiques de Barcelona. Que esto sea un principio, que llevéis la reivindicación a vuestros centros de trabajo y que vayáis preparando las plantillas para que podamos hacer una movilización de garantías en el caso de que la patronal no reconsidere su postura. ¡Ánimo y fuerza!